Yo, año 92, salí con una bandera independiente en campo de Wembley. Tarde o temprano será que será. Yo voy a ser primero. Pero ¿qué mundo vivimos, gobierno de España? Por esto vais donde vais a estar, separados del mundo. Sois una vergüenza total. Soc un home estrany en una terra estranya. Prepara't. Sortiré endavant si la sort m'acompanya. Encén les orelles. S'ha de ser molt dur i no tenir gens de pressa. Molt bé, emissió número 4 d'Encén les orelles amb el nostre lliure opinador en cap, el Joaquim i dos cognoms més. Bona nit, Joaquim. Joaquim i un canal de per mig. Saps per què dic? Molts canals. He dit això dels dos cognoms per una mica ressuscitar de l'oblit aquell presentador de TV3, te'n recordes, que feia Filip Prim, es deia el Doctor Bach, o alguna cosa així. El Doctor Bach, sí, el de baixem la paradeta, no? Sí, crec que sí. És que jo és dels primers records que tinc a la meva vida a la tele, aquest home, i feia trucades i sempre feia la conya de anem a trucar al 93 423, no sé què, i dos números més. I dos números més, sí. Exacte, sí. Molt bé, Joaquim. Doncs mira, així a mode de ràpida síntesi del que parlarem en aquest quart Encén les orelles, parlarem del triomf del Barça, parlarem de la derrota del Real Madrid, parlarem de l'atzucac de la grada d'animació i algunes reflexions al respecte, i després comentem una miqueta, si et sembla bé, la gala per celebrar el 125 aniversari del nostre estimat Futbol Club Barcelona. Per parlar del triomf del Barça, et diré la frase que he escoltat que va dir el Hansi Flick, que és que finally this shitty November is over. Que en polit català vindria a ser com aquest coll de novembre ja s'ha acabat, no? Sí. I és que, bueno, vam guanyar 5-1. No sé si entenc que vas veure tot el partit. Sí, Què et va semblar? Enceta la llauna tu mateix. Què et va semblar aquest partit? Les teves impressions? Jo et comento una mica, a veure. Home, Com ho vas veure? hem tornat una miqueta als inicis de la temporada a arrollar els rivals amb golejades, val? I no sé si recordes que hi havia un altre entrenador germànic. Aquí, sí. Germànic no vol dir que sigui alemany, que sigui bàrbar, no? Bàrbar, sí, germànic, sí, del nord, vaja, del nord. Sí, que se li donava molt malament els mesos de novembre. I de nom Lluís i de cognom dos cognoms. Dos cognoms més, no? Sí. No sé, home. Lluís Van Gaal se'n donava molt malament els novembres amb el Piojo López, te'n recordes? Hòstia, sí, mare meva, quin corcó aquell paio, És veritat, Segurament qui tingui menys de 30 anys no té ni idea del que estem parlant, però... Qui era Piojo López, de València, que sempre... Sí. Era un malson, no? Era un d'aquests així, amb poc angle de gravetat, que diria aquell locutor, no? I, hòstia, sí, era terrible aquest paio. Sí, bueno, pel futbol el novembre és un mal mes, per la vida en general, l'octubre jo diria que és un mes on sempre passen bastantes merdes, dit això. Sempre que s'acaba l'any i sempre acaben acumulant totes les coses dolentes de l'any, que s'acaben acumulant al mes de novembre, i el Barça no és l'excepció. No és l'excepció. Bueno, val a dir que la primera part i la segona part corresponen com a partits diferents, la veritat, sincerament. Si hagués acabat, sincerament, quan va pitar la mitja part a l'àrbitre, l'arbitrucho de torn, jo no les tenia totes que sortíssim d'aquell 1-1, perquè et volia comentar, recordes el gol que ens va marcar el Mallorca, oi? Una jugada, més o menys. Jo també estava una mica moix a l'últim minut de la primera part, quan va marcar Mallorca, va ser que va al minut 41-42 de la primera part. Home, és normal que estiguessis moix si estaven a Son Moix, no? Estàvem a Son Moix, i a més tenim una mascota que és un moix. Exacte, un mixo, no? En aquest cas. Un mixo, però a Mallorca li diuen moix. Sí, ja. Sí, no, t'ho deia allò del gol, perquè jo sí que el vaig veure i el vaig reveure. I, ostres, això que prengui nota el Flick, perquè és obvi que jugar amb tota la defensa tan avançada ens ha donat resultats molt bons, és indiscutible, però aquell gol que ens va marcar l'empat del Mallorca jo crec que és un clar exemple de compte que no va dar perquè
si el rival és capaç de fer una contratàctica, no?, amb aquesta defensa tan avançada, doncs aquell gol, diguem que ens van fer tururú. Perquè, clar, tota la defensa es pensava que estaven fora de joc quan no, estaven habilitats i el Mallorca va arribar amb 3 tios tranquil·lament, no? I, de fet, jo recordo que el Covarsí, que estava en paral·lel perseguint amb el que va marcar, que ara no em ve el cap, aquell gegant del Mallorca, ni tan sols es va... Sí, un nom d'aquest. O Muriqui. Muriqui, una cosa d'aquestes, així, de primera línia mundial. Doncs el tio, el Covarsí, no es va llançar a fer la segada típica per dir, bueno, li trec, sense fer penal. O sigui, si tu mires el Covarsí es veu com, àrbitre, que ha estat fora de joc. I, hòstia, vull dir, va ser un despropòsit perquè ni era fora de joc o sigui, van defensar la jugada com, bueno, ara pitaran fora de joc, no? Bueno, això et volia dir, una miqueta com... Va un pèl que no piten fora de joc. Jo quan vaig veure la repetició d'aquells ninots, aquells que s'inventen aquells ninots, perquè resulta que se'ls inventen aquells ninots, no sé si ho sabies. Sí, mai s'assembla gens, no? Mai s'assembla gens als jugadors de veritat. Aquells ninots que se'ls inventen anava d'un cos, pràcticament, però el braç el tenia molt avançat el jugador del Mallorca i va estar a punt de caure fora de joc per la punta de l'ungla del dit, com aquell que diu. Sí. És que exacte, això que dius, moltes vegades el marge ve d'això, d'un nas, Bueno, depèn del nas, si ets del País Basc, un nas és una cosa considerable, però vull dir que coses molt, molt, molt petites, no? Altra cosa molt... També n'hi ha que va fora de joc. Molt bé. Bueno, no, i després el que et deia, que van haver-hi 2 parts diferenciades i a mi em va fer la sensació que quan el Yamil Yamal li va donar la gana, doncs el partit es va obrir, no? Vull dir, va fer aquella assistència fantàstica. Que ja començarà a ser una jugada característica. Començarem a conèixer aquest passe per un Lamine, val? És el jugador que el fa millor de tot el món, amb l'exterior del peu, tant sigui a l'esquerra com a la dreta, és el millor jugador i ha fet 4 assistències de gol aquesta temporada. 2 a l'exterior, Sí. Una Dani Olmo contra l'Espanyol i una que va ser al començament de la jugada del quart gol de l'altre dia, del quart o del 5è gol, no me'n recordo, que també va ser igual, va ser un passe també... Sí, ja l'has fet. Allà on ell vol. És curiós i és increïble que la col·loqui exactament en el lloc exacte on ell vol col·locar-la, la pilota. Sí, i a part hi ha una cosa molt interessant, a part que és una cosa bonica de veure, no?, quan fa aquesta centrada amb l'exterior, no?, que ja per començar, qui hagi jugat 2 partits de futbol ja sap que és més difícil rematar amb l'exterior que amb l'interior, no? Però, clar, a la vegada guanya uns mil·lisegons, no? Perquè, clar, normalment el defensa pensa, el típic, que descarregarà la pilota cap a l'altra cama i farà el centre, no?, si va per la dreta. I, clar, una miqueta, doncs, és això que guanya un petit lapse de temps, no? I està molt bé. Es va obrint, en comptes d'anar cap a dintre la porteria, es va obrint cap a fora, cap al davanter. Una rosqueta, sí. Una rosqueta, sí. I el nostre estimat Rafinha, que per cert, jo quan marca Rafinha, com que em sembla un boig, però a casa meva faig un càntic que és fi, Rafinha. No sé si tindrà èxit, De moment el canto jo sol. Rafinha. Volia deixar per si feia afició, això. Però com ha canviat aquest nano? Com ha canviat de la temporada passada a aquesta? De les 2 primeres temporades a aquesta. Ha canviat una barbaritat. Aquest nano no se'l coneix. És un jugador completament diferent amb Hansi Flick, el Rafinha. És la representació de, doncs, si a un jugador se li dona minuts i tal, i no és un paquet. Si és un paquet és impossible, encara que et donin minuts, i si no, mira el nostre estimat Ferran. Sí, jo crec que més que res va ser perquè els seus propis companys li van donar la capitania de l'equip. I això diu ell que li va donar molta força, que els seus propis companys li donessin la capitania de l'equip. Per cert, ja que esmentes això de la capitania, ara anant un momentet del tòpic, però tu saps realment com funciona la política de qui són els capitans i els suplents de capitans en el Barça? Saps per què t'ho pregunto? Ho voten els propis jugadors a principis de temporada. Ho voten ells. Val, perquè a mi
No sé si compartiràs la meva opinió, diguem sí o no, soc curt en el plantejament, però a mi em fot una mica de faradat als ulls veure que l'holandès, perdona, és que no em va el cap, el Frank de Jong porti el braçalet, per cert, sempre que l'ha portat aquest tio, el braçalet del Barça, que és la senyera, l'ha portat horriblement cordat, a moda que el porta d'una manera més a sota de la màniga, i la màniga tapa la meitat del braçalet i la veritat és que sembla que porti el braçalet d'Espanya, saps? Que algú del club li hauria de dir, escolta, nen, o sigui, posa't el braçalet per sobre la d'allò, no? Que no és un tema baladí, aquest, saps? Però, bueno, en fi. Ja saps que a Europa la Champions veta la bandera catalana, no ho sabies, no? Bueno, sí, perquè porten aquella cosa per sobre, no? D'un color per sobre que és de color verd, sí. Sí. En fi, són la mateixa cosa, ja. Pensant, no sé si és els propis jugadors que voten o és l'entrenador el qui designa, perquè ara que ho dius, que Frenkie de Jong ha estat... Jo no crec que Frenkie de Jong hagi estat votat pels seus propis companys. Clar, i a part, això que dius és veritat, a mi em costa de creure, però bueno, qui sap, potser és un tio ditxaratxero i qui sap, potser se l'estimen a dins. Però jo, clar, dic, home, i per què no la porta el Covarsí, saps? Per què no la pot portar el Covarsí abans que el Frenkie de Jong, sincerament? O sigui, en el meu cas, jo el votaria amb els ulls tancadíssims, no? Però, bueno, no sé. El Rafinha, bueno, bé, però no sé. Jo crec que sobre el camp el porten, sobretot, els jugadors que més temporades porten a l'equip, com per exemple Ter Stegen, que la porta Ter Stegen, Frenkie de Jong... Però Rafinha no porta tant de temps, no? I Gundogan la temporada passada tampoc portava tant de temps i també va ser capità. Sí, no, això deu ser una mica, sí, del vestuari, segurament. Bé, de saber, potser hi ha gent que no té interès en ser capità, no? Perquè és que no és un cert protagonisme afegit, no? No sé, no tinc idea. Però, bueno, que això, que em sap greu no veure, doncs, a veure, que no em fa cap vergonya dir-ho, no veure catalans portant el braçalet de capità, no? No veig perquè el Covarsí no el pot dur, o el Casador, no?, per exemple, etcètera. Sí, Covarsí que el Casador en el futur ho poden portar, per què no? Clar, haurien de, però bueno. Escolta'm, et volia, per fi, tenim... aquesta temporada està sent sensacional perquè podem parlar d'una nova derrota del Real Madrid, Real Podrit. Ahir em vaig veure el partit amb l'esperança de que el Madrid perdés i, efectivament, em vaig sortir una meva, La teva esperança no va caure amb sac buit. Sí, perquè últimament cada vegada que veig el Madrid perd. Vaig veure el partit del Liverpool i va perdre, i vaig veure tot el partit de Bilbao sencer i va perdre. Sí. I, bueno, escolta, al final anem a ser sincers i tirem enrere una miqueta la Moviola, no sé si es diu així, bueno, anys enrere, recordem que l'amenaça del Mbappé fitxant pel Madrid a Sou ja s'arrossegava de que fa 3 anys, 4, fot un fotiner de temps abans que el fitxessin. 7 anys. 7 anys. El barcelonisme havia conviscut amb una amenaça latent contínua que no arribava mai que aquest tio fitxés. I jo crec que al final l'han fitxat, sincerament, pels resultats d'ara mateix, sembla que una mica tard, no? Perquè aquest home està reconeixible. Ja quan estava al Mónaco ja el volien fitxar. Penso que abans de la pandèmia. Abans de la pandèmia. Després va ser una sorpresa que fitxés pel PSG i després recorden que va ser una sorpresa que renovés pel PSG. Sí, que ho va ser, sí. Va influir la seva mare en que es quedés al PSG, va negociar el que la IFE va negociar directament amb la seva mare i la seva mare va ser la que va aconseguir la renovació meteòrica que va aconseguir que es quedés al PSG. Sí. Però no sé, és que realment els números d'aquest home són desastrosos, Jo, observant com juga aquest tio així llunyanament, jo, malgrat soc del Barça, t'asseguro que no miro un partit del Madrid sencer. Bueno, és que jo crec que només els he vist amb el Barça, vull dir, soc un blaugrana en aquest sentit una mica típic, no? Però estic mirant repeticions i... Jo els miro amb ganes de que perdin, és a dir, amb partits importants que sé que tenen moltes possibilitats de perdre. Jo contra un Getafe, contra un Leganés, no els veig perquè sé que són els filials. Contra un Espanyol sé que són els filials. És el superfilial. Superfilial, sí. Però vull dir que aquest home, ja et dic, està irreconeixible i en fi, sembla que és una qüestió mental, perquè tu el veus i tira sempre el ninot contínuament, no? És la seva ombra. És l'ombra del jugador que va ser del jugador ràpid i veloç, que era impossible aturar-lo amb la pilota dels peus,
ja no fa aquelles escapades que feia per la banda, que recorria 30-35 metres en la pilota contra les... I ara quan vingui Vinícius, ves a saber si fins i tot el pot ficar a la banqueta, el Vinícius, perquè quan torni el Vinícius... Per començar... Juguen a la mateixa posició. Juguen a la mateixa posició. És a dir, es destorben entre ells mateixos. Entre ells, entre tots dos, es destorben. Es porten fatal, segur. Es porten fatal, a més, entre ells. A veure, és a dir, no sé si quan torni el Vinícius podrem veure a Mbappé a la banqueta, No ho sé, Bueno, Mbappé a la banqueta i a l'Ancelotti, què? Perquè sempre a cada partit acaba de, bueno, esto vamos a ver si mejoramos. Ancelotti ja crec que està ja tornada a tot. Aquest home que va tenir l'oportunitat de la seva vida anar-se'n a la selecció brasileña, entrar a la selecció brasileña i no va voler per quedar-se al Madrid. Joaquim, tu saps el que deu cobrar aquest home? No m'ho puc ni imaginar. Jo tampoc ni ho vull comprovar, però ja et dic que un pastissal és un home gran, Vull dir, ell ha de tenir pensaments conservadors. Jo crec que arrossegar-se aquí al Real Madrid fins que el patin fora, hòstia, això és fer-se ric cada any. Bueno, ja quan jugava al Milan, ja era un jugador gran, quan jugava a l'any 88-89 ja era un jugador veterà, és a dir, que aquest home deu ser dels anys 50. Sí, sempre està gran. Però em fa molt... A mi, en lo personal, Ancelotti no et diré que bé, però no em cau malament. Em fa gràcia aquest posat que té amb una cella permanentment més alçada que l'altra, no? Com el Sobera, el Carlos Sobera. I quan està a les rodes de premsa fa la sensació com si sempre estigui amb una digestió permanent, no? Com si acabés de menjar copiosament una escudella o alguna cosa, no? Perquè sempre està com fent així. Jo crec que li bufa tot ja, pràcticament, aquest home. Aquest home està pendent que el fotin fora algun dia, perquè s'estava parlant, quan el Madrid estava a 8 punts, s'estava parlant de que el fotrien fora, i jo crec que està pensant ja que el fotin fora perquè porta ja 5 derrotes aquesta temporada, 5 derrotes en tota la temporada 2024-2025, i jo crec que aquest home està esperant ja que el fotin fora i anar-se'n cap a la selecció de Brasil o anar-se'n a retirar-se al seu país i viure la vida, tu. Abans de cremar-se allà, però bueno, escolta, pel compte que ens porta a nosaltres, tu, que això s'allargui el màxim possible, tu, aquesta petita decadència. Ancelotti queda bé, no? Ancelotti queda bé. Exacte, queda't, anem tots a votar el proper partit, perquè de moment tot va molt bé, tu. De moment va molt bé així. Parlant d'oficials, poc s'ha parlat del Barbastre, que ha tornat a eliminar l'Espanyol, i ens tornarà a tocar el dia de Reis. El Barbastre aquest any un altre cop. I mira que el nostre Barbastre, mira que si haig de ser una mica coherent amb la realitat, no? Mira que el Barbastre, en principi, jo crec que no el segueixo, però ha de ser un bon equip perquè nosaltres, recordo que ens va costar guanyar-lo. Val a dir que teníem com a referència d'atac el nostre Ferran Torres, l'estimat Ferran Torres, i va ser si van penúltims del seu grup de segon, de tercera divisió. Ho feia una ironia. El regional d'Aragó, van penúltims a la classificació. Sí. Bueno, escolta, l'Espanyol, bueno, és un equip de prestacions similars. El que passa és que, bueno, són afortunats i tenen un equip de primera divisió, com Déu mana, en majúscules, no? Però, bueno, després veus el que hi ha al terreny del camp i, en fi. Bueno, nosaltres els vam guanyar 4-1, o sigui que això ja està. Ho sento pels pericos, no crec que cap perico estigui escoltant això, però, bueno, si n'hi ha un, tampoc volia ser molt d'un bé. Jo potser conec alguna que estigui escoltant això. Ai, bueno, pues disculpes, no volia ser dur. Volia comentar el tercer tema. Sobre la cerimònia, no?, del seu 25è aniversari? Sí, vull dir sí, però primerament per seguir l'ordre, no?, i assenyir-se al guió. Jo volia comentar, que segueix enquistat tot el tema de la grada d'animació, ¿vale? De fer solució. És que, mira, jo, sincerament, la cosa em pinta molt terrorífica. Primer de tot, perquè no és un conflicte que hagi durat un partit, no? És a dir, després, bueno, han solucionat o no han solucionat, però les coses tornen a la normalitat. És a dir, que hi ha
sector del Barça com la gent anima. Bueno, per començar, es va donar una altra vegada que en el Barça a les Palmes els 120 arreplegats de l'equip visitant que hauria haver-hi, o 300, no sé, m'ho estic inventant, però lògicament és una distància molt llarga. Se sentien més que tota la resta del camp. Se sentien més, i no és cap exageració, no és que se sentissin, és que se sentien només els jugadors de... Per tant, aquest problema, aquest conflicte que estan tenint, hòstia, s'ha de solucionar perquè és veritablement llastimós i jo et diria que és inacceptable, no? Vull dir, és que això no es pot perllongar més, no? Jo, te'n recordes, al passat podcast et vaig preguntar a veure si sabies l'origen de la sanció. Me'l van fer arribar i, bueno, per començar, els càntics que es van penalitzar, per dir-ho així, van ser aquell que li fan a l'espanyol i puta espanyol, això, ja em diràs tu, i després això, perico que huela la cazuela, o sigui que entenc que tot això ve del Barça espanyol, quan sembla ser que ja obvien que fa 2 anys, si no m'equivoco, no sé si entre 300 i 500 salvatges van quasi atonyinar els jugadors del Barça al camp de l'Espanyol, i aquí no va passar res, no? Què dius? Una cerrona quan va acabar el partit, correcte. Home, això ha passat a la història i donaria per un programa, perquè jo crec que és l'escàndol més recent del malaguanyat de futbol espanyol, però per posar-ho en context, no?, una mica. Però, bueno, és això, em preocupa molt aquest tema, perquè es anirà repetint, i, bueno, és que jo no puc evitar pensar al Barça-Madrid, a Montjuïc o on sigui, sense la grada d'animació i que els matats que vinguin del Madrid, bueno, senzillament que se senti més el Madrid que el Barça. Això seria terrorífic, no? Vull dir, és que... Bueno, un Barça-Madrid no crec que passi, no crec que sigui tant perquè hi ha molta animació, però jo em pregunto, i llavors, si el Barça sanciona aquests càntics, què va passar amb els càntics que li van... Càntics, no, paraules directes que li van dedicar a la Lamine Yamal en aquell córner que li van dir que anés a vendre mocadors als semàfors. Aquella persona ha estat sancionada, però la grada no. És que no ho entenc. No, i a part, per complementar el que deies, la sanció, jo sí que em vaig assegurar a veure quina era i he llegit que és de 5.000 euros. És a dir, que això que tu comentaves que li van dir dels mocadors, amb el Yamal, i a saber quins exabruptes més, bueno, el cost que té són 5.000 euros. Aquests 5.000 euros, jo ignoro si ha estat a una persona en concret, o bueno, si ha estat una persona en concret i ho acaba pagant, doncs és un escarment raonable. Però, bueno, en qualsevol cas estem parlant de 5.000 euros versus els 21.000 que se'ls acusa a la grada jove, no? A tota la grada, que recordem que són 35 euros per cap. Sí, bueno, sí, són 35 euros per cap, però, a veure, sincerament, Joaquim, sí, d'acord, això es podria solucionar, que són 35 euros, no?, amb aquest plantejament. Però, bueno, és que estem parlant d'una discriminació consolidada, contínua, no? En aquest cas, dius, clar, si paguem, acceptem, no? I això jo ho entenc, d'aquesta grada. De totes maneres, també, això ja és una reflexió que dius des de la grada jove, ara, no faig la crítica. Allò que van acordar com a forma de protesta, no?, per aquesta va ser, i ha sigut no presentar-se a l'estadi. Bueno, jo el que volia aquí una mica plantejar és... Jo crec, perdona, jo crec que s'ha tancat per part del club, No és que no s'hagin presentat, és que el club ha tancat la grada d'animació i, de fet, el partit de les Palmes va ser el dia següent al centenari. Sí. Va haver una manifestació. Que va ser el dia del Brest. El dia del Brest es van ficar penyes... Amb altres sectors, no? I sí, altres sectors es van ficar en aquell sector de la grada d'animació. És a dir, que ja el dia del Brest es van revendre els seients que ja estaven venuts a la grada d'animació. És a dir, jo crec que és més aviat un tancament per part del club i ha sigut el club el que ha estat completament tancat en banda i no vol saber res de la grada d'animació. Val, doncs si això que m'estàs explicant és així, segur que és així, m'estalvio tota una sèrie de coses que anava a comentar al respecte, perquè, clar, ja reafirma que en aquest conflicte la intransigència ve del club, sincerament, perquè és que em sembla molt fort. Intransigència del club. Sí, del club. Primer de tot per donar com a bones aquestes sancions, insisteixo, si tu com a club i els dius pagueu als altres, és que ja estàs legitimant aquesta sanció, no? I això ho vam parlar l'última vegada, però
Però, en fi, jo crec que han de trobar una solució, però l'han de trobar pel proper partit, no anem parlant. Vull dir, perquè... Hòstia, ho veig difícil, Ho veig difícil per partit. És difícil, però és que les característiques de l'afició del Barça al Camp Nou, o digue-li Montjuïc, ara Lluís Companys, ja ho sabem tots, no? Si tu treus la grada d'animació que hi ha aquí, a Mestalla o al Bernabéu, es queda allò que és un solar de silenci. És que és així. Estic molt fet un liceu 2. Un liceu. Mira, m'anirà molt bé això que m'has dit per la darrera cosa. Bueno, en fi que... Amb lo de la gala. El futbol modern avui en dia, tots sabem que s'estan carregant moltes coses pel bé general, no? Tot l'interès general, totes aquestes coses de l'era postmoderna. Però, bueno, que hi ha... Anar al Camp Nou, el partit que sigui, que la gent no animi, i a sobre, un altre tema, que això ja també és per un altre programa, trobar-te per tot arreu aficionats de l'afició visitant barrejant amb el públic, és una altra cosa que jo la trobo infumable per motius de seguretat i de decència, no? Vull dir, és que al final... En aquest partit del Brest tinc companys i tinc amics que em van dir que hi havia gent del Brest barrejada amb l'afició del Barça, que això no pot ser. Home, és que això està passant des de fa la tira. Quan hi havia 2.000 i pico a la segona graderia del Gol Sud, hi havia 2.000 i pico francesos que estaven allà animant el seu equip des del Gol Sud. És a dir, que això és una cosa que estem parlant de mínims, de bàsics, de no poder barrejar aficions de diferents clubs a la mateixa grada, perquè això a la llarga crea conflictes i crea problemes entre els aficionats. Clar, el que pretenen avui en dia, no, en aquest futbol 2.0, és, per una banda, venen el futbol com un espai on, desfogar-se una mica, perquè al cap i a la fi és això. El futbol és un circ on la gent canalitza tensions i pulsions que potser, si no existís, vés a saber, la gent tornaria al carrer a discutir-se per política, no? Vull dir que ja els interessa. Però convertir-ho en una cosa soporífera on se suposa que no pot haver-hi cap conflicte perquè tot és una confraternitat, jo, sincerament, no. És que ja em destrempa, no?, d'anar a l'estadi per veure situacions com aquestes. Jo, sincerament, algú pot assenyalar amb el dit i dir-me que sóc una mica intolerant, però jo no tinc per què pagar per veure el Barça, que és el meu equip, a la meva ciutat, i al costat tenir un tio del Real Madrid o un tio amb la samarreta de l'Atlètic del Madrid. Sincerament, és que no, saps? Tot té un límit, no? I, en fi. Bueno, doncs, després d'aquest petit desfogament, et volia comentar ja, per concloure, el tema de la celebració dels 125 anys del Barça, des d'aquí... Molt freda, oi? Molt freda. Sí, jo volia fer una crítica constructiva, malgrat tot, però des del punt de vista... Sí, tu ara dona'm la teva opinió, però per resumir-ho ràpid, va ser una cosa, entenc, desengelada, desestructurada... Tu també et vas quedar moix, no? També et vas quedar moix. Et vas quedar moix veient la cerimònia, no? Em vaig quedar resant a son moix, sí, exacte, perquè acabés d'una bona manera la cerimònia. Sí, sincerament. No sé, a tu què et va semblar? Digue'm, després et dic la meva. Jo no la vaig veure. Jo directament no la vaig veure. Jo directament no acostumo a veure televisió. Sé que la donaven en directe per algun canal d'aquests, en un canal d'aquests especials que hi ha per internet, però no la vaig veure. Barça One, ho feien. Barça One. Barça One, sí, correcte. Però no la vaig veure perquè, a més, hi havia una altra restricció que era que els socis només podien anar si tenien entre 18 i 30 anys de servici, parlant en valencià jo ara, de servei al club. De servei al club? I què vol dir això? Que eren socis entre 18 i 30 anys d'antiguitat com a soci. Si tenies més de 30 o menys de 18, no podies accedir als sortejos de la cerimònia. És a dir, que estaven discriminant clarament els joves i els vells, no? Els joves i els vells, sí, correcte. Mare meva. Bueno, escolta, això és una petita llum a la foscor, no?, que diria el barbut aquell de TV3, perquè normalment... El que no es porta. Sí, perquè sembla que avui en dia les coses estiguin fetes només pels joves, no? Ja els vells ja ni t'explico, perquè ja ningú se'n recorda d'ells. Però que moltes vegades dius, no?, escoltes les telenotícies i han mort, no sé, en un bombardeig 30 persones, dels quals 10 eren nens petits. I dius, home,
sap greu pels nens petits, òbviament, però els altres també em fan pena, no? Són seres humans iguals, no? Correcte. És una mica aquestes coses que passen avui dia. Doncs sí, no, a mi em va semblar... Per començar, el títol de la cerimònia era Celebrem el 125è aniversari. Si tu agafes la paraula celebració, el transcurs de l'acte va ser qualsevol cosa, més una celebració. Hi havia uns silencis entre els diferents punts que hi havia, no?, de l'acte. De vegades la música estava segons sense sonar, uns presentadors que sincerament semblaven que fossin d'una posada de llarg, d'una Estefania, una cosa tan una mica carrinclona, no? Ho vaig trobar, a mi em va deixar. Em sap greu, dir-ho així, però dius, ostres, és una ocasió especial. A banda d'aquesta cerimònia, hi ha molt pocs actes de celebració durant tot l'any següent. Recorda que aquest 125 aniversari se celebra des del dia que celebrem el 125 cap a un any en endavant, quan la cerimònia del centenari va ser un any per avançat, va ser des de l'any 99 fins a l'any 100. Ara celebrarem des de l'any 125 fins a l'any 126 i la resta d'any hi haurà molt pocs actes i hi havia moltes baixes també, moltes baixes molt com la de Xavi, com la d'Iniesta, com la del mateix Messi, com la del mateix Guardiola, que no van ser-hi en l'acte. És a dir, que... Per cert, aquestes absències, sí, realment ja veus la gent com s'escaqueja avui en dia, no? Ja realment el tema de la formalitat ja ha passat a mínims, Vull dir, no puc venir. Messi perquè no podia, però Xavi... no podia. Perquè no van... Sí, perquè Messi tenia un acte als Estats Units fins al desembre. Bueno, actes tenen tots, El Xavi, el Messi i tota aquesta gent tenen actes. El Xavi estava a Qatar. Què feia Qatar aquell dia? Per què no va poder venir el Xavi? És que no ho entenc. No, el Xavi era, El Xavi era, que jo el vaig veure. El Xavi era. Sí, estava present amb la seva dona, sí. Precisament va sortir el Guardiola, quan va sortir en vídeo, jo no sé si ho has llegit, però va aparèixer en una pantalla gegant, no? I la gent, Guardiola, a veure què diu, no? I el tio... Cantant. Va començar... No, ni cantant, et diria, perquè estava fent mimo, estava fent veure que cantava, ell, sortia la seva cara i sonava una cançó dels Manel que, per gustos colors, però sincerament els Manel a mi, mai em veuràs fent cua en una botiga de discos per comprar un disc d'aquesta gent, però i la veritat és que el resultat va ser una mica desconcertant, Vull dir, van enfocar cares i primer que va cantar tota la cançó sencera, no? Que va durar els seus 3 minutets o així, no? Vull dir que dius, veient el Guardiola fent playback? I tant, ho pots mirar si vols, una cançó sencera dels Manel. Ostres, sí que estic sorprès, mare meva. Sí, i van enfocar precisament, que has esmentat en Xavi, no? I concretament a la dona del Xavi, que jo no l'havia vist mai, hòstia, fotia una cara de vergonya aliena que em sembla que era una mica generalitzada. La Núria Conillera. Núria Conillera, sí. Posava una cara, saps allò quan et poses ja els dits, dissimules una mica per no posar-te tot el palmell a la cara, no? Però que poses els ditets així una mica com dient, hòstia, estic passant vergonya. Bueno, en fi, jo no sé, si no en saben de com organitzar una celebració, escolta, que ho encomanin a una empresa d'espectacle solvent nord-americana, si cal, que si alguna cosa fan bé aquests tios és l'espectacle, i que sigui una cosa lluïda i bonica, no? Perquè, no sé, a part al Liceu, no? Que dius, a veure, ja ajuda, no?, al Liceu, no? Teníem a Palau Blaugrana, que podríem haver fet perfectament a Palau Blaugrana. Clar, o haver-ho fet abans d'un partit, quin problema hi ha? Un partit qualsevol? Sí, a Montjuïc. I així tota la gent veu, ni que sigui allà de lluny, dels seus ídols. Mira, només aquest escenari ja estem parlant ja d'un supòsit immensament millor, no?, que allà al Liceu. Però, bueno, en qualsevol cas... La idea primerenca era d'haver-lo fet al Camp Nou, però imagina't com està el Camp Nou de malament com perquè no s'hagi pogut celebrar el Camp Nou. I ara volen jugar al febrer. No sé com s'ho faran, jugar al febrer. Però almenys mal que no s'ha fet al Camp Nou perquè també va sortir el Joan Dausà
fent Sí. una versió nyonya superinfumable de l'himne del Barça, que jo crec que es fa al Camp Nou i els ciments, que estan encara una mica tendres, s'haguessin vingut avall i hagués estat una tragèdia tot plegat. Si hi ha algú que escoltarà aquest podcast, que això del joc d'Austràlia li agrada molt, Ostres, mare meva. Aquí, escolta, ja no puc parlar, coneixes massa gent, Això no pot ser, Joaquim. M'hauré de mossegar la llengua i a mi això no m'agrada, Que si els Manel, que si Joan d'Ossà... Mare meva, ui. Et dic una cosa, si els propis Manel han escoltat el que he dit abans, això ja no m'importa, perquè m'agradarà traslladar-los aquesta opinió musical. Ara més fort que critiquis a Aucas Grasses. Oh, no, ja et dic jo que no, que aquests no hi són, no. Deixem-ho aquí, llavors. Exacte, molt bé, company. Doncs moltíssimes gràcies per haver contribuït amb aquest incunable de lliure opinió sobre l'actualitat de Blaugrana. Una abraçada i ens veiem ben aviat, que aquesta vegada m'ha sorprès. Està molt bé això, aquesta dedicació, molt ben fet. Vinga, una abraçada. Adéu, una abraçada. Adéu. Salut. Porter, les piscines bambes. Porter, no vaig etiqueta. Porter, no em trenques la cara. Porter, una discoteca. Encén les orelles.